Anna Morell, candidata socialista a l'alcaldia d'Olivà. Un projecte del socialista basat en inversions xicotetes deixes del dia a dia, les que preocupen a les persones per a millorar la vida de la ciutadania. Sí, de fet, el que hem fet, sobretot, és cobrir les necessitats de les nostres associacions d'exclusió esportius i, per això, de les propostes de les inversions, una de les més demandades per la Societat d'Olivà ha sigut l'auditori. El cobriment de les pistes, també esportives, també invertir en esports, també els col·lectius, les ames de casa, que també necessiten un espai on poder reunir, on poder formar i on poder seguir aquesta sociabilització, no? de la nostra gent gran i de les ames de casa. Aleshores, són petites inversions que venen a millorar la vida de les persones. Eixes millores de la vida de les persones, però també sense oblidar-se de grans inversions que necessita la ciutat d'Olivà. Han sigut 50 milions d'inversions d'altres administracions d'esta legislatura i volen continuar en aquest camí d'aquesta aliança perfecta. Sí, jo sempre dic que Olivà soles no va aconseguir el progrés i el progrés ve de la mà d'altres administracions, sigui de la Diputació, de la Generalitat, del govern espanyol, però també d'Europa, perquè també han aconseguit fons europeus. I estem parlant de 50 milions d'euros de la Rotonda Nord, de l'enllaç Sud, estem parlant de les obres que estan fent-se actualment en el vial de Piles Oliva, però també es van fer les de la Font d'en Carròs Oliva, estem parlant dels 2,4 milions d'euros per a les passarel·les, dels 2 milions d'euros per a la reforma del mercat, del comerç, i estem parlant del centre de salut del barri de Sant Francesc de 4 milions d'euros i, com no, també de l'enllaç que està a punt de licitar-se Pego Oliva en esa Nacional 332, amb tantes persones han perdut la vida, 9,6 milions d'euros, 50 milions d'euros euros que venen, han vingut en esta legislatura de la mà de deixes aliances. Per això sempre dic que per a Olivà és important tindre aquesta sinergia, no? I aquestes relacions amb les altres administracions. Portem 4 anys batallant, lluitant, reunint-me en totes les administracions per aconseguir aquests diners. I vull continuar perquè ara per a mi és primordial el transport, aquest tren-tram entre Olivà, Gandia i Dénia, que és fonamental, i aconseguir més inversions per a la nostra ciutat. Un programa, el del PSPB d'Olivà, que pensa en transformar la ciutat des de tots els barris. Sí, de fet, Olivà és una ciutat que ha estat molt aïllada i, de fet, en aquesta legislatura qualsevol persona està veient, no?, que ens hem obert a millorar les infraestructures i les empreses estan venint a Olivà a muntar-se. L'EHOP està ara, en aquests moments, ja construint la seva nau, 20.000 metres quadrats, 200 llocs de feina, però també vull recordar que en aquesta legislatura han vingut 27 empreses als nostres polígons industrials i no vull deixar-me la gran empresa, el grup Nudisco, 35 milions d'euros per a generar 500 llocs de feina. És important treballar les infraestructures, és important treballar la millora i el manteniment de la nostra ciutat, però també fer atractiva la nostra ciutat per a que les empreses vinguin, perquè l'economia ve arraigada, no?, als llocs de feina, a l'ocupació. Estem en les millors xifres d'ocupació des de l'any 2012, aleshores estem parlant de que l'economia funciona, Olivà progressa, però hem de continuar treballant. I un motor econòmic important per a Olivà també és el turisme, moltes iniciatives que porteu en marxa. Sí, de fet, jo crec que també hem liderat el turisme, jo diria, en la Comunitat Valenciana, i el senyor Calafat ha fet un gran treball. Tenim un gran potencial, tenim un gran territori, tenim un gran entorn, un centre històric, tenim unes platges, una marjal, esdeveniments importants que ens han posat a Olivà com un gran municipi turístic. Va aconseguir les nostres festes la declaració de la Setmana Santa com a festa d'interès provincial i arrencàvem esta legislatura en aquesta declaració i hem acabat en la declaració d'Olivà com un gran municipi turístic. El gastrofest, la gastronomia, el concurs nacional de coques, estem parlant que Olivà s'estila del gran treball que està fent-se des de la Delegació de Turisme. Moltes coses i inversions grans i xicotetes has comentat, perquè la ciutadania d'Olivà té que votar al Partit Socialista este diumenge. Jo crec que per el recorregut hem demostrat en aquests 4 anys que hem liderat el govern d'Olivà, hem avançat, hem aconseguit 50 milions d'euros que diuen fàcil, però són complicats també d'aconseguir, hem aconseguit la confiança de les empreses perquè no venen a soles, venen acompanyats també del govern i del grup socialista que hem fet aquestes mediacions per a que les empreses es queden. I jo crec que la ciutadania el que ha de valorar és el treball que hem fet, qui som i sobretot què volem per a la nostra ciutat. I quan tenim aquesta confiança, es donen la confiança, continuarem treballant per la nostra ciutat, perquè ganes, força i il·lusió ens sobra. Anna Morell, molta sort per a vostè i per al Partit Socialista este pròxim diumenge. Moltíssimes gràcies.